Hoffman, senyor Carles Grau, senyor Frank Ferrés, autoritats, directors, professors, senyores i senyors, vull començar agraint i felicitant els professors i alumnes participants en aquesta nova edició dels Mobile Learning Awards del programa M-Schools. També els organitzadors del Mobile World Congress per permetre reconèixer les iniciatives digitals dels professors i els centres de Catalunya en el marc del Congrés Mundial dels Mòbils. Amb els seus 6 anys de recorregut, el programa M-Schools es consolida any rere any com un referent en la innovació educativa amb suport tecnològic i contribueix a fer de Catalunya un país pioner i referent internacional en la millora dels processos d'aprenentatge i en l'ús responsable de les tecnologies digitals. Des del Departament d'Ensenyament valorem molt positivament la participació assolida. Amb els 90 projectes que s'han presentat als guardons Mobile Learning Awards. Tots aquests treballs i experiències són una mostra clara de la capacitat d'innovació, creativitat i entusiasme que s'està produint als nostres centres educatius de Catalunya, del treball en projectes interdisciplinars i del domini de les competències digitals dels nostres professors i alumnes, construint cada dia una escola millor adaptada als reptes del segle XXI. Vull destacar també que les tecnologies digitals, a més d'oferir-nos noves oportunitats educatives, com ja s'ha posat de manifest amb les realitzacions exposades aquest matí, presenten nous reptes a tots els agents educatius. En aquest sentit, és molt important treballar de forma conjunta i coordinada per trobar respostes compartides a aquests reptes. Entre aquests reptes, els directors, en teniu un especial rellevant. Liderar la transformació digital del vostre centre. I dic precisament liderar la transformació digital del vostre centre. Si un actiu ens aporta la LEC és l'autonomia de centre. I des de la vessant de l'autonomia de centre, cada un de vosaltres s'ha de singularitzar amb allò que cregui que és millor per als seus alumnes. Amb les idees i exemples de les bones pràctiques que heu compartit a la jornada d'enguany, iniciem un nou projecte conjunt amb la Fundació Mobile World Capital. Aportar instruments i acompanyar a les direccions dels centres a fer camí plegats per assolir una transformació digital exitosa del nostre sistema educatiu. Ens l'acaben de presentar. De fet, és molt satisfactori veure que les iniciatives premiades van en aquestes línies. En particular, la vinculació de la temàtica de gairebé tots els treballs amb estratègies STEMcat del Govern de la Generalitat per potenciar les vocacions científiques i tecnològiques, així com el contingut principal d'aquesta jornada, la transformació digital dels centres educatius. Tenim present la dimensió inclusiva que necessàriament l'ha d'acompanyar i sense perdre de vista la importància de la vinculació del centre educatiu amb el seu entorn. Per acabar, vull tornar a agrair al programa M-Schools l'oportunitat i l'estímul per fer un salt qualitatiu en les competències digitals i emprenedores dels nostres alumnes, en la implicació dels professors, que sou els veritables artífexs, en la innovació i en la maduresa tecnològica dels centres. Estic convençut que el senyor John Hoffman, cap executiu de l'entitat organitzadora del Mobile World Congress, comparteix amb mi l'apreciació del valor i la rellevància del treball que s'està fent als vostres centres amb les tecnologies mòbils gràcies a aquesta col·laboració. Felicitats de nou a tots els participants, a tots els premiats i moltes felicitats als organitzadors. Continuem treballant i avançant plegats.